Martí, vinc de Sant Quirze, la menjada no m'ho puc creure, felicito en Fageda que celebra que ha deixat el veure. Jo canto sota el sol i canto aquí Montagut, el meu nom és Ferriol, el cuiner de Collonut. Sóc Cristian de Sabadell, quin goig que fa aquesta plaça, jo si vols que felicito, però jo he dinat a casa. Sóc en Roger de Castellfollit i vull felicitar el cuiner perquè ha fet uns carbons que fan drapar de llum. I jo sóc la Maribel, mallorquina i catalana, i amb aquesta botifarra mai més no passaré gana. Jo sóc l'Anna de Sant Quirze i ojalà fos de Sant Pol, doncs avui per primer cop jo he tastat un cargol. Fa dos anys jo vaig guanyar, però ara en guany aquí som molts i podria felicitar, però no m'agraden els cargols. Avui parlant som de Girona, una cosa al cuiner, he menjat aquí molt bé, felicito en el cuiner. Avui parlant som de Girona, felicito el cuiner, però quan vinc a Montagut a mi m'agrada anar al foguer. I Jordi Alemany, català, jo m'agrada bé, des d'aquí dalt li faig un petó. Bona tarda, París, de Banyoles, t'agraden els cacols, l'any que ve amb Carmanyoles. Doncs es tracta de fer el pena i pujar aquí a cantar, i una cosa és segura, és que t'has d'emborratxar. Per fer una bona corranda no cal que sigueu macs ni fades, per fer riure la parròquia heu de dir força porcades. Això de la corranda jo ja ho he cantat, però una norma bàsica és fer-se el sonat. Aquí som els més borratxos i no pas ahir els més bons, segona la cadira, altres any cantem cançó. Per fer una bona corranda, l'important no és la tornada, el que realment s'hi compta és tenir una bona pomada. Canta poc en sé, jo sé que rau un bon crit, i a veure si avui em puc endur un nou llit. Com veieu, no cal cantar bé, ni tampoc haver afinat, sinó haver portat pernil per convidar el jurat. És que això de les corrandes no és pomada ni ratafia, sinó rima quatre versos i fer-ho amb ironia. I doncs per cantar corrandes no cal pas sortir el diari, es tracta de deixar sortir uns borratxos a l'escenari. Cantar això em fa falta i la corranda és un tresor, i es canta en veu alta allò que ens surt del cor. Jo el rajo vegetarià, a mi em mola molt, no com tu, botifarra, que tu tens colesterol. I això a tothom li agrada, una botifarra enorme, no com tu, que és molt estrany i ni tan sols no tens forma. I tu dius que a tu t'agrada una botifarra bona, però tu no tens botifarra, que tu ets una dona. I jo t'he de contestar, i la taparé molt bona, i aquí hi ha el menjar per aquell qui vulgui dona. Jo no vull pas botifarra, prefereixo escalivada, i si jo vull dona, aquí tinc la meva enamorada. I tu tens enamorada, ja veig que no et falta amor, però no tens botifarra.
sé que a ell li va la canya. No és que a mi em vagi la canya, em va ja el catolicisme, i jo crido Cristo Rei perquè em va l'espanyolisme. La vam fer a Barcelona, però a mi m'hagués plegut fer-la a un lloc ben catòlic, fer-la aquí a Montagut. Si voleu un lloc catòlic, no aneu aquí a Montagut, que nosaltres tenim el Valle, ai, el Valle dels Caiguts. I en aquests que se'ns oposen i que criden Cristo Rei, que es baixin els pantalons, els hi fotrem un cul vermell. I quan vam aturar l'obra, allà, nois, ningú s'immuta, perquè som espanyolistes i és que som uns fills d'Espanya. Ai, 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 allà encara m'entra molta sorra. No pensis que la nudista, allà tothom se t'hi borra. Soc tovallola de tèxtil i prefereixo el banyador, més que tot que em fa repelús que se'm fregui algun colló. És massa prim mirat, encara que et caigui algun pèl, perquè ja tu ho saps, allà on hi ha alegria és on hi ha pèl. És que a mi això del pèl no és que em fa gaire il·lusió, perquè no sóc pas infidel, i és que jo sóc d'Unió. Això d'Unió és una fal·làcia, que no saps que en Duran i Lleida, que aquest quan era jove, amb les noies quina feina. I amb les noies quina feina, jo ho diria si fos per Nil, però és que ho feia tan malament que li deien Duran, tu tranquil. Caçador, què fas per aquí? Ai, ja estic tota sola. M'has trobat aquí al bosc recollint farigola. Deixa estar, ai, les floretes, deixa estar la farigola. Aquí mola està a punt, ai, a punt amb la pistola. Ai, no sé tu què caces, ai, no, jo et veig molt discret. Doncs jo crec que aquí a propet tens tu un gran conillet. Potser tinc un conillet, i ara aquí, ara t'ho dic, doncs hi ha un conillet que tinc, ai, que n'és dels picadins. No sé si tu em veus sovint, no sé si em veus cada dia, però entre herbes i herbetes jo, ai, no hi sé fer bruixeria. Ai, això de la bruixeria, ai, això són tonteries. El que vol és la pistola, ai, això ja duraria. Això, dels bosc de la ratafia, i el Lluc mira-t'ho bé, això només dona alegria. La ratafia no té gust, el calimotxo és molt calimotxo, especialment quan surto de nit i especialment quan passo moto. Els que beveu calimotxo sou uns califardeus, i això us heu de mirar, que negres teniu els peus. Tinc uns peus molt negres, però tu que veus ratafia, tens un fetge que fa i és
una puta porqueria. Abans tindré un mal fetge, un fetge de mamon, abans que beure un vi, un puto vi, don Simón. Jo quan veig que li motxo, jo estic molt bé de panxeta, en canvi quan veig rata fia, estic ple de caguetes.